Vam començar parlant de les obres de misericòrdia. Recordeu que el dia passat vam parlar de la misericòrdia en general. Avui farem una confessió sobre la primera obra de misericòrdia, donar de menjar al que té fam. Hi ha fam en el món, jo l'he coneguda, i vaig conèixer de veritat la fam, fam, no gana, un dia dies, tinc gana, no, fam, la vaig conèixer a Angola, en els anys de la Guerra d'Angola. I sempre recordaré un fet que em va impressionar molt. I vaig conèixer el que era allà, la misericòrdia, en aquest tot tan meravellós de donar el que no té. Hi havia una cua molt gran de nens amb una llauna a la mà que esperaven que unes monges d'un convent que hi havia allà els omplissin amb unes farinetes que els hi donaven a cada un. Els nens devoraven aquell menjar. Però vaig veure un nen, com d'uns 8 o 9 anys, que amb la seva llauna menjava una miqueta i anava corrents amb la llauna. Em vaig acostar i vaig dir, però que no tens gana, que no vols menjar? Diu, sí, però vull guardar per al meu germà que està a casa. Això és una obra de misericòrdia. Donar de menjar, compartir. I aquesta experiència jo no la visc a Barcelona. A Barcelona no hi ha una fam terrible com la que pot haver-hi, per exemple, en aquests països. Però quan una persona s'acosta a un menjador social, quan ve, per exemple, a la taula de fraternitat, vol dir que té gana de moltes altres coses. Té fam de companyia, que millor ha arribat a tenir necessitat de menjar amb altres perquè li manquen moltes coses. Aleshores, acostar-se amb ells és una obra de misericòrdia. I també depèn de com és aquesta obra. Recordo també una experiència que vaig tenir fa molts anys. En una llarga cua venien a buscar les bolses de menjar que els hi donàvem i recordo que els voluntaris ens feien anar de pressa. De pressa va, l'altre, l'altre. No podíem ni parlar amb aquell que li donàvem. Per mi això no era donar el que té fam. Això era insultar perquè jo tenia per donar-li amb ell. No, això no és una obra de misericòrdia. No, el més important no és el que es fa, sinó com es fa i des d'on es fa. Des del cor, des de la misericòrdia de veritat, millor és compartir que donar.